L'objectiu principal és sensibilitzar una miqueta a una franja de població, que és la gent gran, llavors amb 4 paràmetres més que res perquè ells es trobin més còmodes davant, depèn de quin tipus de situació i per tant que puguin saber actuar. El que els hem explicat amb aquesta franja d'edat és, venint de la situació que hem tingut al país veí en el tema de la dada, el que s'ha abordat és la introducció de la reducció del risc, què cal fer. Després també parlem de lo que és la protecció al nostre dia a dia, a l'entorn de casa i aquestes situacions per intentar evitar sobreaccidents. Parlem de l'alerta, què cal fer, com cal fer, a qui cal fer en el moment que hem d'utilitzar un telèfon i trucar. Després també parlem del malestar, que moltes vegades tenim problemes a l'hora de visualitzar quan una persona es troba malament, com ho podem millorar, què cal fer en aquella situació. I per últim els parlem d'un programa nostre de Creu Roja Andorrana que és el teleassistència, un sistema que tenim en el cas de que depèn quin padrí o depèn quin familiar es trobi sol a casa, hi ha uns sistemes per poder alertar en cas d'una situació d'emergència o d'urgència. Si parlem a l'hora de la protecció al nostre entorn més habitual, el que cal tenir sobretot en compte és no utilitzar depèn quin tipus de mobiliari a casa o intentar-los evitar, així com de vegades ens trobem segurs a l'hora de caminar sense cap mena d'ajuda externa, com pot ser un caminador o un bastó, i d'aquí ens venen certs tipus d'accidents, doncs hem d'intentar protegir, per tant prevenir aquest tipus. L'alerta senzilla és trucar al servei d'ambulàncies, una cosa que per nosaltres potser és fàcil i evident, doncs per depèn quin tipus de franja d'edat doncs els hi costa molt més o recordar quin número, i llavors els hi hem donat algun petit truc per poder gestionar aquest tipus de coses.